te lleva a mover la cabeza y empieza. Ja és aquí el Carnaval del Prat i els carrers s'han omplert de persones que volien gaudir de la rua. Un total de 19 comparses i més de 2.000 persones han participat en aquesta desfilada multitudinària que han encapçalat Galepis i l'Enveja, protagonista del Carnaval d'enguany i també per la resta de la Cort dels Pecats Capitals. A més, també hi ha desfilat la xaranga Casa d'Aragón, que ha animat el recorregut amb la seva música. Tenim com a pecat capital l'enveja. Volem reclamar-li al món, o ensenyar-li al món que tots ens tenen enveja aquí al Prat de Llobregat, especialment els de Sant Boi, i per tant ho farem sota el nostre lema Mega, Make el Prat, Make el Prat Great Again! Mega! Make el Prat Great Again! Barcelona ens té enveja a nosaltres. No tenen aeroport, Tenen una platja que és molt pitjor que la nostra, No tenen pollastres Potablava. El recorregut de la rua s'ha iniciat a l'avinguda Pare Andreu de Palma, davant la capsa. Tot seguit, les comparses han continuat lluint-se amb les seves coreografies i disfresses al llarg de l'avinguda de la Verge de Montserrat, l'avinguda del Remolar i, finalment, el carrer de Lleida. Ha estat una ocasió per la que molts i moltes han aprofitat per sortir al carrer amb les seves indumentàries més elegants. Anem del monstre de la mitologia grega Medusa, com part de la comparsa de l'envidia. De l'enveja que tenían de ella, al ser tan maca. Se me ocurrió a última hora, el calentón de último momento, digo, me quiero disfrazar con mi novia de algo. Y dije, de Super Mario. Encima el bigote le queda perfecto. Sí, lo llevo enganchado a un piercing. Pues yo voy de salchicha, de hot dog. Porque tengo un perro salchicha y pues de salchicha. Jo vaig de Fiona. Jo de Supergirl. I jo vaig de domadora de circ. Tinc aquí el meu lleó, mira, aquí està el meu lleó. De Lorax. Era nuestro sueño. La festa ha finalitzat a la plaça de Catalunya, on les comparses i els grups participants han estat rebuts per les autoritats del Carnaval i han fet els seus darrers balls i lluïments. La rua ha arribat a la seva fi, però això no suposa el final de les festes carnavalenques, i és que, tot seguit, la ciutadania ha continuat amb el ball, la música i la disbauxa a la mateixa plaça de Catalunya, amb la música i el sarau del DJ Caín.